La ronda del Safranar de Torrent ja és realitat. Amb més d'un quilòmetre de carretera connecta el parc central amb l'entrada de Picanya, agilitzant de manera notable la comunicació entre la part nord i sud de la ciutat. Es planteja com una alternativa als trajectes interiors tradicionals i s'espera que doni servici a un trànsit de més de 1.100 vehicles al dia. A la inauguració van acudir l'alcaldessa de Torrent, Maria José Català, a més del regidor d'Urbanisme, Santiago Martí, i representants de diferents col·lectius veïnals. Entre ells els veïns de Camila Nòria, que amb esta nova infraestructura veuen com el seu barri compta amb nous accessos i una major integració amb la resta de la ciutat. Per a Maria José Català, esta ronda ve també a realitzar un important treball de vertebració dins de Torrent. Tenim que pensar en vertebrar la nostra ciutat perquè tenim una ciutat, un poble molt gran i tenim que vertebrar-lo. Com dia el consellero d'Urbanisme, tenim que unir els barris de Torrent. Tenim que integrar els barris de Torrent. I avui estem parlant d'integrar un barri importantíssim de Torrent, que és Camila Nòria. Avui Camila Nòria està integrat en la trama de Torrent. Avui Camila Nòria té entrades i eixides a Torrent. Avui continuem amb l'obra de la Conselleria d'Infraestructures i Transports, a la qual només tinc que agrair la seva col·laboració, que comença en el pas elevat. L'Ajuntament ha volgut continuar amb aquesta ronda i ha volgut continuar amb una ronda necessària i importantíssima per al nostre poble. Precisament la ronda s'ha inaugurat amb un xicotet recorregut de tots els assistents fins a la seu de l'Associació de Veïns de Camila Nòria. Per al seu president, José Pascual Castro, és la resposta a una reivindicació històrica. És un dia important i que s'obri aquesta ronda també és molt important per la senzilla raó que el barri Camila Nòria ja té dos entrades i dos eixides i en cal que una la tinguem bloquejada, tenim una altra per poder eixir. I que se sentim més integrats, per supost que sí, perquè vulguis o no, el barri pareixia que estàvem en una ratonera, apenas teníem eixida ninguna i per almenys se sentim més integrats dins el que és el poble. Esperem sentir-se molt més. En l'obra, finançada per la Generalitat i l'Ajuntament de Torrent, s'han invertit més de 3,6 milions d'euros i s'han requerit 9 mesos per a la seva execució. La ronda del Safranar ja es troba en funcionament per als vehicles, però també per a ciclistes i vianants. Entre els objectius de l'Ajuntament està convertir aquest espai en una zona oberta a tots.